Hay otro porque si va.
regidora de Cultura, membres de l'Associació Musical Canalense, amics de la Lira. Bon dia a tots i benvinguts al 19è Festival de Bandes de Música de la Lira Ampostina. Este és un acte que cada 2 anys tanca les festes d'Amposta i es celebra des de fa 19 anys, des de 1976. Avui tenim la sort que ens acompanya una banda del País Valencià, la qual cosa per a la Lira és molt important, ja que permet crear nous lligams i nous agermanaments en la gent que fa música de banda. Algo molt important per a tothom que està relacionat aquí en Amposta amb la música. Ells són l'Associació Musical Canalense, són de Canals, una ciutat del cinturó industrial de València. La seva societat musical està formada per més de 500 socis, tenen una escola de música amb més de 165 alumnes que donen classes dels instruments de corda i vent, a part de piano, cant coral i tots els altres ensenyaments d'una escola de música, i la banda ha participat en certàmens guanyant prèmits, entre altres, a València, Elx i Madrid. El seu director és Carlos Revert i Espí, és professor del Conservatori d'Ontinyent i, com he dit, és un gran plaer per tots nosaltres tindre-los aquí. Ells interpretaran el pas doble La Primitiva, de Penedels, de Rafael Talens, Sicània, Suite Sinfònica, de Weber, El fantasma de l'òpera, i de Schönberg, el musical neoyorquí Els Miserables. Senyores i senyors, i tots vostès, el mestre director de la Unió Musical Canalense, Carlos Revert i Espí.
Voy llenando solo ahí en el campo, ¿no? Vale, y apurar. Entregarà al president de la banda de Canals el trofeu institucional de la societat amb motiu del 19è Festival de Bandes de Música. I la poeta de la lletra que el senyor Carlos Verd, el llibre de la història de la societat. També demanem que vingui al servei el regidor de Cultura, Marc Magí. El senyor José Antonio Salvador entregarà un llibre en presentació de l'Ajuntament. I aquest llibre també serà el llibre del senyor Martín Pérez per a la Societat León Cocina. Es tracta d'una edició sobre l'al·legoria del foc i les fogueres. Seguir la segona part del concert d'abans. De la han sortit molts músics i alguns estan aquí perquè viuen a Amposta i normalment tenen estils concerts, però avui tenim entre tots a la família Calle Domé, que tots dos van sortir de la Lira i viuen a Barcelona i també a Amposta. No es perd el concert de la Lira, per ells un agraïment. Avui l'Anda finalitza la seva actuació de festes majors, tot pensant ja el 30 de setembre, que és la data d'acció al Palau de la Música. Abans passarà per Tortosa, al Lles i Amposta, entre les accions per este mes de setembre.